Bon dia, penya. Això és Les Tietes Fem Coses i avui les tietes opinem. Sobre què? Curiositats, notícies curioses que hem trobat i que ens han fet gràcia. Com ara que... Cada quan s'ha de dutxar segons la ciència? Dutxa diària o no? Què és el més recomanable per la nostra salut? Anem a veure. Aviam, què diu? Tot i que l'altre dia vaig veure que una notícia que no sé si és certa o no és certa. Que l'home més porc del món, l'home més porc del món, és a dir, el que anava més brut, havia mort als 70 anys després d'haver-se dutxat. Per primera vegada, no sé si en 40 anys. Cadascú que tregui les seves pròpies conclusions. Fa uns dies vam conèixcer això. La mort d'aquest senyor. El destí va voler que morís abans, després de dutxar-se. Arrel de la seva mort, la mort d'aquest home, es va obrir un debat de si la dutxa va tenir alguna cosa a veure. Si és casualitat o no, aquesta notícia ha suscitat la pregunta de quina és la freqüència que és recomanar-se. Recomanar-se? Que és recomanat? Que és recomanable. Que és recomanable. Dutxar-se. Diu, quasi 2/3 de la població es dutxa diàriament. Evidentment, hi ha motius que conviden a fer-ho, com la preocupació per l'olor corporal, per ajudar a la rutina diària, per exemple, sentir-nos més desperts al matí o després de fer esport. En línies generals, els experts consideren que una dutxa diària no ha de ser perjudicial. Importa més que la freqüència, la quantitat de temps que estem sota l'aigua. Assenyala la OMS Que no s'han d'excedir els 5 minuts. per diversos motius, a més de la sostenibilitat, evidentment, i l'estalvi d'aigua. Si allarguem massa el temps a la dutxa, pot eliminar bactèries i microorganismes que protegeixen la nostra pell. Si desapareixen, els símptomes que podem tenir són els de pell seca, irritada o amb picor. A més, la pell seca i esquerdada és una porta d'entrada per les bactèries, els al·lèrgens i els al·lèrgens, cosa que permet que es produeixin infeccions de la pell i reaccions al·lèrgiques. La OMS recomanen que les dutxes siguin amb aigua tèbia i curta. Tèbia? Tèbia i peroner. La tibia i el peroner. I el fèmur, això formen part de la cama, però no cal rentar-los per les dutxes. Perquè hi ha dutxes, diguem que seria la part de la pell, la cuixa, el pernil. Llavors diu... La tibia i el peroner són la cama, no el pernil. I llavors he parlat del fèmur. Però llavors tot és la pota. La pota i el pernil. Ui, el pernil, això d'aquí. El pernil, això d'aquí. Que hi hagi que en té més i gent que en té menys. Però això és igual, si és més o menys, la cosa és que n'hi hagi. En fi. Llavors, què diu l'OMS? L'OMS diu Que recomanen tíbies, tèbies i curtes. I s'ha d'incidir a les zones que produeixen mala olor, com les aixelles, els genitals, els peus o les... Els axonals, anaves a dir? Els engonals. Els reixes d'axil·la i engonal. Axonals, que no són hexagonals. És a dir, tot allò que està tapat. Que està comprimit, recollit, com es diu? Que és xampinyó. Que no sé què vull dir amb això de seguir xampinyó, no? És absolutament diferent. Exacte. I llavors s'ha de vigilar amb el sabó que s'utilitza, evidentment. S'ha d'utilitzar un sabó neutre sense perfum. Sabeu quants n'hi ha d'aquests en els supermercats? 0. En resum, si no existeix una freqüència ideal, els experts asseguren que dutxar-se diversos cops a la setmana és suficient per la majoria de les persones. A no ser que siguis brut, suïs molt o tinguis raó per dutxar-te amb més freqüència. És a dir, un mecànic, no? Doncs segurament tindrà una higiene més elevada que un oficinista que està a casa seva, amb la calefacció posada a una temperatura acceptable, baixa, es fica al cotxe, amb calefacció amb una temperatura acceptable, arriba a la feina, no ha suat gens, porta 5 hores despert i encara no ha suat, es passa 8 hores de jornada
a la feina en un despatx, torna a ficar-se al cotxe, arriba a casa, ni la pol·lució, ni la suor, Bueno, o la gent que treballa des de casa. o la gent que treballa des de casa, és igual, vull dir, No sé. si tu no has fet un exercici físic, un esforç que t'ha suposat suar, desgast. un desgast físic i que això... Allò que tens la sensació que et cau tot, que et cau la vida ignixa. Exacte, vull dir que... És a dir, per exemple, un cambrer ha estat fent activitat amunt i avall tot el dia... Que la cuina, volies que a la no... cuina, els cuiners, hi ha focs, per exemple. hi ha activitat, no? Llavors segurament aquesta gent arriba a casa i diu Que puto. faig... Perdó. Recoll! Recoll! Faig olor de Records, sofregit! Lluís! Recoll! Faig olor de sofregit! Vaig a dutxar-me, no? Clar, és que s'entén. Però... què sé, una persona que treballa en un banc... A no ser que vagis en bici a la feina. Sí, clar, perquè ara que tothom representa que ho s'hauria d'anar en bici... Veiem, gent que anem en bici, que va en bici a la feina. És important destacar un fet. Ens han arribat informacions que, o sigui, a Holanda és on hi ha molta més gent que vagi a treballar en bici. Però, què passa? Que a Holanda, no sé si és molt generalitat o no, a les feines hi ha dutxes. O molts llocs estan habilitats O que molts tenen llocs però estan també hem habilitats de per dir... poder-se canviar un cop has passat, has recorregut Anem a pams, Vull dir, no és el mateix una ciutat plana, plana que una ciutat corba. És a dir, O sigui, és a dir, una ciutat com Barcelona, que té molts barris enfilats a la muntanya, no és el mateix no, que Amsterdam. no. Vull dir, Amsterdam és com Grècia. Vale? Llavors, crec que si hagués d'anar amb bici, entendria més que hi haguessin empreses que haguessin habilitat dutxes o espais perquè la gent es pogués canviar aquí, quan el nivell és així, que... D'on can. Exacte, que en un país que és així. No és el mateix. No és el mateix, No. perquè és al revés. Misteris de l'encarnació. En fi, ja ho sabeu. Seguim Fins la prima!